Now when you're smiling, you know the whole world smiles with you. When you're laughing, baby, oh, when you're laughing, you know the sun comes shining through. When you're crying now, oh, you bring on the rain, so stop that sighing, baby. Just be happy, honey, again now when you're smiling. When you're smiling now, the whole world smiles with you. Come on, boys, take it away now. Woo! Bé, bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Què tal, amics i amigues? Molt bé, veig que aneu entrant, ja som 17 persones d'aquí i d'allà. M'imagino que hi haurà gent de tot arreu del territori, de totes les cases, gent de Reus, avui especialment de Reus, perquè avui llegim un conte guanyador d'una escola de Reus. Molt bé, doncs aneu passant. Mira, hi ha la Pilarín també, la Diana. Molt bé, molt bé. Hola a tots i a totes. Hola a tots i a totes, moltes gràcies per fer-nos confiança i estar avui aquí. Heu vist el que us he preparat? No sé si ho veieu bé. Mira, que aquí he posat aquí un focus. Aquí, ho heu vist o no? Premi Pilarín Vallès, Aquí tenim nivelón, aquí a casa, tenim nivelón. I això és perquè fa molts anys que tinc la sort de poder actuar a les gales, a la gala del Premi Pilarín Vallès, un premi que enguany ja arriba a quina edició arriba? Ja arriba, ja en portem unes quantes, ara et diria, és el Premi Pilarín Vallès 2020, però jo diria que potser em porta unes quantes, ja no et sabia dir ara dir quan, ara no tinc aquí la xuleta, justament això aquí em falta, veus això, Diana? No sé si ens ho pots corroborar, això? 17a edició, ara ho he dit bé, 17a edició, això vol dir que fa 17 anys que es va impulsar aquest premi des de l'editorial Mediterrània amb la finalitat d'incentivar la creativitat literària dels nens i nenes d'arreu dels països catalans a través de les escoles. D'aquí, tots aquests contes són llegits per un jurat que en trien uns quants guanyadors. Aquest any s'han presentat més de 983 contes, més de 7.000 infants que han participat en 200 escoles de primària de tot Catalunya. Això es diu ràpid, però són molts, són molts nens i nenes. Tenim molt futur creatiu per davant i això és una superbona notícia. Bé, de tot això, doncs, aquest any, donades les circumstàncies, doncs s'ha decidit fer gala també, gala d'aquesta superiniciativa, doncs llegint cada dia des de ara fa un parell de setmanes, no? Des del 15 de maig fins al 3 de juny cada dia es llegeix un dels contes guanyadors, que n'hi ha 20. I avui jo us en llegiré un conte que ens porta cap a Reus,
allà hi ha un d'aquests joves escriptors que es diu Hugo Pinedo, de l'escola Col·legi Maria Rosa Moles de Reus. El tenim per aquí. Hugo, estàs per aquí? Pots manifestar i donar senyals de vida? Mira, la Pilarín va dient, són molts. Sí que són molts, Sí que són molts. I llarga vida a la Pilarín i llarga vida a aquesta iniciativa preciosa. Hugo, estàs per aquí? Pots donar senyals de vida? Sí, és aquí. Bueno, per aquí em diuen que és aquí, des d'aquí Solidaritat, Molt bé. Aquest premi l'organitzen juntament amb Solidaritat de Sant Joan de Déu, Així que és una mena de conxorxa entre Editorial Mediterrània i Solidaritat de Sant Joan de Déu, l'obra social. Molt bé, està per aquí. Vale, estic aquí. Molt bé, hola, Hugo, com estàs? Mira, escolta'm, t'he preparat una cosa per tu, I aquest és el guanyador, mira què t'he preparat, mira, Escolta, Has vist, Hugo? Espera't, un aplaudiment una miqueta més llarg, Home, molt merescut, Aquí hi ha molts aplaudiments. Jo és que he anat passant per tot el barri i he dit, sisplau, em pot regalar un aplaudiment? Vale. Ja està bé. Gràcies, moltes gràcies. He anat demanant a tota la gent del barri que em regalés un aplaudiment i els he posat aquí tots junts per dedicar-te-la a tu, Hugo, supermereixedor d'aquest premi, perquè jo m'he llegit aquest superconte i la veritat, et seré franc, m'has fet caure una llàgrima. I és que la veritat és que el tema em toca molt de prop. Tan de prop com que a casa tenim molt present la diferència. Molt present la diferència. Sí, ho tenim molt present perquè dos dels titoles que tinc a casa doncs també són ben diferents i ben iguals i ben diferents i ben especials. Bé, doncs ja que parla de la diversitat, havia pensat de cantar-vos una cançó, abans de llegir el conte de l'Hugo, de cantar-vos una cançó que va sobre la diversitat. Em diuen que vens de lluny i que portes lligat amb tu i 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 amb tu, tururú. Perfums, gustos i colors, misteris plens de sabor. Ensenya'm el gust que tenen la gent de les teves terres. Ensenya'm tots els encants guardats en els teus mercats. El teu pa de cada dia, que per tu és la tortita. Dame el puro café, que em fa morir de plaer. Ai, l'arròs de les tres delícies, ai, que al coll som com carícies i un gust que no s'espera dels rotllets de primavera. Porto una taula ben plena amb la terra i els seus colors. Porto una taula ben plena amb l'aroma de la passió. I porto una taula ben plena, secrets d'una tradició. Que porto una taula ben plena, ai, dels gustos que té l'amor. Perquè bressoles el millor vi, ai, que és un beuratge diví. I premses l'oli d'oliva, ai, que és d'essència divina. I tocar tomat al pa, confitura el fa tornar. I dijous toca paella, ai, que és una meravella. Porto una taula ben plena amb la terra i els seus colors. Ei! Porto una taula ben plena amb l'aroma de la passió. Porto una taula ben plena, ai, secrets d'una tradició. Porto una taula ben plena perquè cantis aquestes cançons vosaltres des de casa. Porto una taula ben plena amb històries dels nens i nenes. Porto una taula ben plena amb els dibuixos de la Pilarín. Porto una taula ben plena històries de tota mena. Porto una taula ben plena perquè
que continuïs llegint. Ei! Porto una taula ben plena, secrets d'una tradició. Porto una taula ben plena, amb l'aroma de la passió. Porto una taula ben plena, ai, secrets d'una tradició. Porto una taula ben plena, amb els gustos que té l'amor. Em poso uns aplaudiments també, però no tan grans com els teus, Hugo. Aquests són els aplaudiments d'aquí, de la gent d'aquí a casa. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara el supermoment de llegir la història, el conte guanyador del cicle superior del Premi Pilarín Vallès 2020, que és ni més ni menys que l'Hugo Pinedo Berrocal del Col·legi Maria Rosa Moles de Reus. Es diu El joc de la X. El joc de la X. El joc de la X. Les 8:50. Sona la música de l'entrada. Ha arribat l'hora. Sí, per fi havia arribat el moment. Nova escola, nova classe, nous companys i companyes. I jo aquí amb les meves pors i vergonyes per ser com sóc. I com sóc? Doncs podria dir-vos que sóc una persona normal, però amb una motxilla que pesa molt i que s'anomena síndrome de Treacher-Collins. Síndrome de Treacher-Collins. Quins noms més estranys que posen a les malalties minoritàries, oi? Amb normal vull dir que penso, parlo i jugo com una altra persona, però que quan els altres em veuen, sobretot si és de sobte, s'espanten i em miren com si fos un monstre o alguna cosa semblant. Però no un monstre de colors divertit, no. Un monstre horrorós. Tot i que a vegades també faig riure. Us explico. El meu cap i la meva cara són una mica diferents. I les meves orelles són tan petites que pràcticament no hi sento. Per això també haig de portar uns audiòfons que m'ajuden a sentir i a entendre tot allò que m'envolta. Després d'explicar-vos tot això, també vull que sapigueu que m'encanten la xocolata i les mates. Mira, com a mi. Bueno, les mates no, la xocolata molt. Sóc una màquina fent càlcul i operacions. I jugant a l'Xbox no hi ha qui em guanyi. Però tornem a la realitat. Jo, la Ikia, aquí petrificada davant la porta de l'escola amb tot de nens i nenes corrents en direccions a les seves classes per començar un nou curs. Per cert, no us ho havia dit, la meva classe és la de 5è B. Jo, la Ikia, això ho he dit, ja hi he arribat, ho he aconseguit. He traspassat el passadís de mirades, comentaris en veu baixa i rialletes. I mira tu, resulta que al final del dia no he estat tan malament com em pensava. Hi havia una cadira reservada exclusivament per mi, com normalment passa, esclar. Com a primer dia d'escola que ara ens ha tocat presentar-nos i quan he dit el meu nom un munt d'ulls enmig tancats i s'ha sentit un «Com?» I qui hi ha? És que els meus pares són ben originals amb tot, fins i tot per posar els noms als seus fills. Així he sortit jo, ben original. Es van sentir unes rialles tímides, però em donava la sensació que a poc em podia apropar als altres, o això em semblava. A l'hora de dinar ja m'esperava que estaria tota sola, i així ha estat. Suposo que es necessita una mica més de temps per acostar-se a mi amb tranquil·litat i pensar que no me'n passo ningú com si fos una guarnició de l'amanida. Van passant els dies. Dimarts, dimecres, dijous, divendres, i tornem a començar. Però alguna cosa ha passat avui, quan el Xavi, un nen xinès de la classe, i diria que el més intel·ligent i el més tímid també, s'ha apropat i m'ha preguntat després de la classe de mates. Escolta, tu ja vas néixer així? Sí. Li he dit. Saps una cosa? Els altres nens i nenes et tenen una mica de por, però jo ni una mica. I això? Normalment els altres no s'apropen gaire a mi, però mira,
Tu has estat ben valent. Bueno, jo no sóc gaire valent, però la meva mare té una malaltia semblant a la teva, i a mi no em fa res que la gent sigui diferent. De fet, tots som diferents. No veus els meus ulls? Som diferents dels altres. Ha dit assenyalant-se amb un somriure als ulls. Doncs també és veritat. I tots dos hem començat a fer ganyotes i a esclatar a riure com si estiguéssim sols. Però llavors ens hem adonat que la resta de la classe ens mirava preguntant-se què era allò tan graciós. Doncs ho haurien d'endevinar. I així ha estat com ha començat el joc de la X. El joc de la X. En aquest joc cadascú ha de dir una cosa molt, però que molt personal, quasi un secret, que ens faci sentir diferents, o una mica de por o molta vergonya. Una cosa que ens faci sentir diferents, una mica de por o molta vergonya. Qualsevol cosa o situació que no ens agradi gens ni mica, com si fos una cosa que volguéssim ratllar amb una X. I així ha començat tot un seguit d'històries que ens han ensenyat molt, com per exemple la Maria, que resulta que li fa molta vergonya parlar en veu alta i gairebé sempre plora quan ho ha de fer. O el Carles, que té una cama més llarga que l'altra i sembla que tot el dia vagi coix. El Gerard, a més, té una germana que va a una escola diferent perquè en una escola normal diuen que no aprèn com els altres. O la Júlia, que no entén gaire bé les mates, però no li agrada aixecar la mà tota l'estona per preguntar o demanar si li poden repetir. La Mònica ens ha explicat que no li agrada gens portar aquella ortodòncia a les dents, que li fa mal i fa que s'assembli a un robot amb tant de ferro a la boca. I ha arribat el meu moment. Doncs jo em sento malament quan algú em parla com si fos una nena petita i no pogués entendre el que em diuen. O quan criden tan fort per parlar-me com si no els pogués sentir. O quan directament no em parlen a mi sinó a la persona que ve amb mi perquè es pensen que no puc contestar. M'agrada que em tractin com una persona normal. Només canvia el meu aspecte, però per la resta sóc igual de diferent, quina frase, igual de diferent que vosaltres. Així que un darrere l'altre hem anat explicant aquelles coses que ens fan sentir malament, però que quan les expliques als altres semblen una mica menys importants. Aquelles coses que quan els altres ja les saben intenten arreglar o ajudar perquè et sentis millor. Aquelles coses que ens fan una mica petits, però no petits d'edat, sinó de petits de mida. Aquella mida que ens agradaria tenir quan no ens agrada com ens fan sentir. O com ens fan sentir. O com ens fan sentir. Perquè nosaltres ja tenim 10 anys. Però em queda una última cosa per dir-vos. Una cosa que també em fa diferent de les altres nenes i nenes de la meva classe. I és que jo no tinc 10 anys, en tinc 32. Sabeu per què? Perquè sóc la profe. Ah, amigo. Ja veieu que l'edat no té res a veure amb poder-nos sentir ben iguals o ben diferents. Això només depèn de tu. Un altre aplaudiment. Felicitats, Hugo! Felicitats, moltes felicitats, Hugo, i moltes gràcies. Moltes gràcies per escriure aquest conte, aquesta inspiració. Ho celebro, ho beneeixo, ho celebro que ha sigut una gran notícia llegir aquest conte per veure doncs, que nens com tu, de la teva edat, ja teniu aquesta base de valors tan important i tan essencial que jo penso que és una de les bases, és una de les columnes vertebrals d'aquesta societat, l'acceptació de la diversitat. Realment et confesso que jo m'he sentit molt identificat i jo penso que tothom s'hi s'ha identificat en aquest conte i en aquest relat, no? Jo també vaig tenir les meves pors de petit. Per exemple, una por que jo tenia moltes vegades a l'hora del pati era que no fos l'últim en què em triessin a l'hora de jugar a futbol. I que, saps què? Que sempre era
l'últim o el penúltim, perquè era dolentíssim, bueno, o no era gaire hàbil, no diríem dolent. Potser això també ho hauríem de canviar, això de que som bons o dolents. Potser no era tan hàbil com els altres, però a mi això em creava una miqueta de pànic, i feia que cada tarda me n'anés a entrenar, i sí. I mira, també va ser una època que també em va començar com a caure el cabell, ara així ja una cosa més recent, que també em va afectar molt, em va costar molt. I de fet, bueno, vaig amb gorres també perquè ja és un tret distintiu, però també perquè quan suo em cauen totes les gotes de suor i suo molt. Llavors, doncs, a partir d'aquí sempre porto gorra. Però bueno, ja us he explicat una de les meves X. No sé si voleu explicar les vostres. Ja sé que això és una miqueta íntim, però si algú vol fer va fer el cor fort i aquest acte de valentia, si vol compartir aquí, això de compartir les vulnerabilitats realment ens fa molt, molt, molt forts i molt fortes. Així que moltes felicitats, Hugo, moltes felicitats. I ara, abans de que me n'en vagi, doncs vull cantar-vos una cançó que vaig dedicar al meu fill petit. El meu fill es diu Jan. El meu fill és una persona amb Asperger. El fa terriblement especial, igual i diferent, amb la seva singularitat. És l'home que té la imaginació més desbordant del món mundial. És una mena d'alegria de la huerta. També és veritat doncs, que també té les seves pors i també té les seves dificultats, així com deies tu, com tots i totes. I jo li vaig fer aquesta cançó, que es diu Peter Jan, en honor a la seva gran imaginació. I a part de tenir el Peter Jan, jo a casa també tinc en Nil Afroblau, que nosaltres el vam conèixer i el vam anar a buscar al cor de l'Àfrica, a Etiòpia. Així que som una família també ben singular, ben diferent, però igual de feliços. Espero que us agradi i espero que us hagi agradat molt aquest conte de l'Hugo, que després us explico, perquè el publicaran i el podreu comprar. El petó de Peter Jan i em despulles la supèrbia, l'accés de transcendència. Tu tens la senzillesa per tornar la màgia a un dia qualsevol. Jo tinc un gronxador pel patitjant per llançar-lo a les estrelles, saltar els murs que el tanquen, les mirades que el condemnen. Ensenya'ns les galàxies que no veu el món. La vida és teva i només teva, i me la deixes avui aquí. La sort és meva i només meva, gronxar-te fins l'infinit. I bé, i aquest és un tros pels pares i les mares. Quan li vaig ensenyar aquesta cançó al Peter Jan, li vaig dir: què, Peter Jan, t'agrada? I em va dir: home, m'agrada, però potser m'agradaria més que fos un rap. Un rap? Doncs fem un rap. Ja ho tenim, això, no? Els nens i les nenes tots van al seu propi ritme. En
encara que tu els hi proposis una samba, ells potser volen anar amb un rap. I jo tinc el meu ritme i la meva simfonia, i tinc el meu refugi perquè el món que em descol·loca. Tanco bé les portes perquè dins hi ha tot un món, que viatjo les galàxies amb il·lustres personatges. Sento les trucades sempre a mitja jugada, i em cal un gran esforç per sortir altra vegada, que només em cal l'afany que em regala el teu amor, adreçar-me bé les línies i explicar-me bé els mapes. I visc el dret de viure sota la teva pruixada, i visc el dret de viure amb la teva mirada. Avui la sort em lleva altra vegada. Mira, anem a cantar, la vida és teva i només teva, i me la deixes avui aquí. La sort és meva i només meva, gronxar-te fins l'infinit. La vida és teva i només teva, i me la deixes avui aquí. La sort és meva i només meva, gronxar-te fins l'infinit. Ui, no, aquest no. Bé, doncs, moltes gràcies per fer-nos confiança i per estar avui aquí escoltant aquest magnífic conte de l'Hugo. Hugo Pinedo Berrocal, moltes felicitats per aquesta magnífica història que ens deixes, i que això quedarà publicat en un llibre que l'editorial Mediterrània farà com a recull de tots els contes guanyadors, amb els dibuixos de la nostra estimada, mítica, simpàtica Pilarín, que li devem tant al nostre imaginari col·lectiu. A mi a vegades se'm dibuixa amb els dibuixos de la Pilarín. Quina sort que encara he tingut la sort de conèixer-te, i fins i tot que m'hagis dedicat algun dibuix i tot. Cada any sempre me'n dediques a algun, així que moltes gràcies. Jo també t'adreço un aplaudiment. Aquest aplaudiment també és per l'obra social de Sant Joan de Déu, per l'editorial Mediterrània, i sens dubte per l'Hugo. Moltes gràcies, moltes salutacions a tots i a totes. Gràcies per haver estat aquí, i ens veiem ben aviat. Potser seria la millor manera d'acabar, no?, amb aplaudiments. Moltes gràcies. Si voleu seguir les nostres evolucions, de moment estem bastant confinats a casa i bastant parats a casa, però esperem que properament puguem fer algunes actuacions, i si no també podeu escoltar les nostres cançons a través de l'Spotify, la CIA Roger Canals. Allà tenim un disc que es diu Viatjars, i si no, aquesta del Peter Jan també la podeu conèixer amb un altre projecte de música per a adults que es diu Roy G, Roy G Music. Si voleu tot això ja us ho penjaré perquè ho pugueu buscar. Així que moltes gràcies. Us envio una abraçada i un petó, tot desitjant que estigueu molt bé de salut a tots nivells. A reveure.